Com us deia, benvinguts en aquesta sessió que organitzem conjuntament l'Oficina Antifrau, el Consorci AOC, la Direcció General de Contractació Pública i Localret, per tal de facilitar, explicar tot un seguit d'ítems que ens han de servir per poder fer un major control de la nostra contractació. L'objectiu originari era presentar l'estudi sobre sistemes automatitzats que en l'àmbit de la contractació pública que havia elaborat l'Oficina Antifrau i la proposta de guia metodològica per al disseny i implementació d'un sistema d'alertes, però al final hem acabat completant aquesta sessió on per part de l'Oficina Antifrau se'ns explicarà la metodologia, per part de Localret apuntarem, explicarem l'eina que ben aviat posarem a disposició dels ajuntaments per fer aquests seguiments, controls i planificació de contractes i, finalment, tant la Junta Consultiva com l'OC, que són a través de la Plataforma de Serveis de Contractació Pública, són les que tenen les dades, també ens parlaran de les seves solucions. Jo no m'estendré més. Us repeteixo l'agraïment per estar aquí. Estic convençudíssim que aquesta sessió us serà de molta utilitat i passo la paraula a la senyora Begoña Ballvé, directora adjunta de la Junta Consultiva. Gràcies. Benvinguts, hola, bon dia, benvinguts i benvingudes. Soc la directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya, però no passa res, per ubicar-nos, que no vull que es pensin els de la Junta Consultiva, que ara em presentaré a la seva oficina, i aniré a l'OA, com sempre. Perdó. No, tranquil, sí, ho feia en broma, perquè recentment m'he incorporat a l'Oficina Antifrau de Catalunya i aleshores, doncs, tenir molt clar cap on he d'anar quan surti cap allà. Aleshores, doncs bé, simplement dir-vos que precisament aquest és un dels meus primers actes com a directora adjunta i em fa molta il·lusió i en especial sobretot perquè jo vinc del món local i aquesta formació està adreçada al món local, que a més doncs és on he crescut professionalment els últims 27 anys. Aleshores, doncs bé, em fa molta il·lusió poder fer aquesta inauguració d'aquesta jornada. Aleshores, doncs bé, el món local, com tots els que esteu aquí ja sabeu, sempre amb pocs mitjans i hem fet sempre el que hem pogut i això ens ha obligat en moltes ocasions a poder treballar des de la innovació, des de la imaginació per poder tenir eines que funcionin. He tingut ocasió de treballar amb el Bruno, que és el nostre cap d'anàlisi de sistemes de l'oficina, tot el que s'està fent amb dades i amb la nostra pròpia estratègia d'anàlisi de dades, que és el que presentarem avui. També els altres projectes, perquè aquesta jornada està organitzada amb diferents entitats, com són Localret, el Consorci AOC també, la pròpia Junta Consultiva de Contractació Pública de Catalunya, i en tot cas això ens ha servit també per veure altres projectes molt interessants que tenen sinergies i connexions que són molt vàlides per tot el que us presentarem avui i en tot cas que ens agrada que puguem treballar-ho conjuntament perquè en tot cas el que ens assegura i ens serveix és per millorar tot el que té a veure el control intern de la contractació pública i sobretot aquesta garantia d'integritat que al final hem de mantenir totes les organitzacions públiques de Catalunya. En el nostre cas, la nostra estratègia d'anàlisi de dades, un dels primers productes estrella que hem treballat amb el Bruno és aquest estudi sobre sistemes automatitzats d'alerta en l'àmbit de la contractació, que és un projecte on veureu tota una metodologia molt interessant, perquè nosaltres ens plantegem com a través de la digitalització i també de l'automatització de les dades podem treballar per la integritat, posar al servei de la integritat. I com aquestes dades no només ens serveixen quan estem fent tot el control de legalitat que es fan els òrgans de control intern, sinó que a més ens serveixen per millorar el que són la governança, la bona administració, participació, l'eficiència i l'eficàcia. Doncs això és el que treballareu amb el Bruno, amb aquest estudi, amb aquest treball que tenim fet a l'oficina. També dir-vos que m'ha agradat moltíssim aquest projecte del Consorci Localret, tota aquesta solució informàtica per fer seguiment de tot el que és el control i la planificació de la contractació. Vull dir, jo vinc d'un ajuntament que això sempre ha sigut molt important, per tant, per extensió tots, vull dir, teniu aquest neguit, i no només digitalitzar tràmits per fer aquests expedients molt més eficients i eficaços, sinó sobretot des del punt de vista de totes les dades que podem extreure i tot allò que ens serveixi per millorar i també en termes d'integritat dintre de les administracions. I això no seria possible si no ho treballéssim amb aquesta plataforma de contractació de la Generalitat de Catalunya, en la qual l'última versió que ha sortit a febrer d'aquest any és molt més accessible, amb moltes més dades que ens permeten poder, com deia, aquestes sinergies per assolir aquest major control de la contractació i sobretot en termes de treballar per la integritat. No vull entretenir-nos més perquè crec que el que és important és el que explicaran els representants de les entitats. Acabo ja en aquest sentit, posar de relleu sobretot aquests punts en comú. El que avui presentarem segurament, o sí, és la solució als problemes que tenim per control intern i d'integritat en la contractació, però estic segura que fareu molt bones idees i moltes eines que ens serviran per seguir millorant en aquest àmbit. Passo la paraula al Bruno, que és el nostre cap d'àrea de l'equip d'anàlisi de dades de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Qualsevol cosa, estem a la vostra disposició a l'oficina. Que passeu una bona jornada. Gràcies. Moltes gràcies. A veure si... Estic mutat? No. Sí, crec que se'm sent bé. Bé, abans que res, agrair a totes i a tots els que us heu inscrit aquest interès per aquesta jornada. Com ja ha dit el director general de Localret, les inscripcions han superat amb escreix les nostres expectatives. És magnífic. Una petita precisió, tot i que ja ho has comentat, Begoña, en l'ordre de referència dels ponents. L'ordre de les intervencions no seguirà el que estava previst al programa. Els coorganitzadors vam decidir que aniríem, a l'hora d'establir qui parlava en quin ordre, de lo més general a lo més concret, i per tant començaré jo parlant d'aquest estudi sobre sistemes automatitzats d'alerta en l'àmbit de la contractació pública, que és un estudi de caràcter general i metodològic. Després el Joan Bosch, que és cap de l'àrea de contractació del Consorci Localret, presentarà aquesta solució informàtica que Localret oferirà als ens locals, que és una cosa una mica més tangible. I finalment el Josep González, que és cap de l'àrea d'eines de contractació electrònica de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació del Sector Públic, i la Vicky Millán, del Consorci Cap de Serveis de Contractació del Consorci AO, que ens parlaran d'una realitat tangible amb la qual ens topem ja dia sí dia també, que és aquesta nova plataforma de serveis de contractació pública que avui fa 2 mesos, si no m'equivoco, va ser el 27 de febrer que va entrar en funcionament. Vaig a compartir la meva presentació, a veure si me'n surto. I... ok, ja ho tenim. Bé, quan em vaig plantejar com presentaria aquest... com faria aquesta presentació, em vaig enfrontar a un petit dilema. Tenia 2 opcions. Una era simplement explicar el que diu aquest estudi. És un estudi de 80 pàgines i que t'ho resumeixin en 20 minuts doncs pot ser útil, però vaig pensar que valia la pena anar una mica més enllà i, per tant, parlar també de l'abans i del després, del context en el qual sorgeix i dels conceptes en els quals es basa aquest estudi i, a més de l'estudi en si mateix, doncs parlar del pas següent, que és una vegada que s'hagi llegit l'estudi i s'hi ha convençut, doncs posar-se mans a l'obra. ¿Conectada te refieres? ¿Con estos? No, ¿de abajo? No lo oigo. Hola? Se'm sent bé? Se't sent, Bruno, se't sent. Vale, continuo, és que hi havia, sortien algun soroll. Per tant, passar a la pràctica i intentaré en els últims minuts fer un parell de punts sobre això de les alertes en la pràctica, de què es tractaria. Aquest estudi és, com ja ha dit la nostra directora adjunta, el primer producte concret i tangible d'aquesta estratègia de dades de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Al novembre del 2020 es va aprovar la memòria dissenyant les grans línies directrius d'aquesta estratègia. Era un plantejament inicial bastant concret a 3 anys vista, amb una unitat dedicada, un petit equip, l'equip d'anàlisi de dades. Som 3 persones, jo mateix que tinc l'honor i el privilegi i el plaer de dirigir-ho, i 2 persones més, un perfil tecnòleg, tenim un informàtic, tenim un matemàtic, i aquest equip tenia l'objectiu de fer 3 coses en aquests 3 anys. En primer lloc, aquest estudi que avui presentaré. En segon lloc, crear un data warehouse, un magatzem de dades on agregar i estructurar totes les dades disponibles de fonts obertes, del portal de dades obertes, dels registres als quals tenim accés, que siguin d'interès i d'utilitat per al compliment de les missions i les funcions que té encomanades legalment l'Oficina Antifrau de Catalunya, i sobre aquest magatzem de dades poder desenvolupar estudis, alertes, indicadors que servissin per ser el més proactius possibles a l'hora de complir les nostres funcions. Però, prèviament, quan parlem de dades, de què parlem? Quan parlem de pensar en clau de dades, de què estem parlant? Aquesta idea, aquesta forma de pensar molt transversal, molt sistèmica, que és pensar en clau de dades, per mi la millor forma d'expressar-ho és amb un exemple molt concret, un dels primers exemples d'aquesta forma de pensar que em vaig trobar ja fa anys quan vaig començar a interessar-me per aquest tipus de qüestió, i que és el següent. Uns investigadors van tenir la idea de creuar 2 conjunts de dades, més exactament de geolocalitzar, és a dir, posar unes dades sobre un mapa. Era un mapa dels Estats Units i el primer conjunt de dades que van posar sobre el mapa eren dades meteorològiques, les dades de la força del vent de les zones afectades ja fa anys per l'huracà Katrina. I després, sobre el mateix mapa, van posar unes altres dades que a priori tenien alguna cosa a veure, però eren bastant diferents. Dades econòmiques dels imports satisfets per les companyies d'assegurança als damnificats per l'huracà. I creuant i posant sobre el mateix mapa aquests 2 conjunts de dades, van poder treure conclusions en un àmbit bastant diferent de la meteorologia i de l'economia d'assegurances. La qualitat de la construcció. Allà on el vent va bufar molt fort i les asseguradores van pagar relativament pocs diners és que la construcció es podia concloure que era a prova d'huracans. Allà on el vent no va bufar tan fort però hi van haver unes destrosses terribles, hi havia un problema i, per tant, valia la pena reflexionar per què es construïa d'una manera que al final no permetia fer front a aquestes inclemències meteorològiques. Aquesta és la forma de pensar en les dades i aquesta és una primera idea que volia comentar. Segona idea molt important, aquest neologisme, datificació. Aquesta paraula la van acunyar, la van inventar Cookier i Meyer Schoenberg, 2 investigadors, el 2013, en un dels articles que es consideren, diguem, originaris d'aquesta idea del Big Data, The Rise of Big Data, i es defineix aquest fenomen, la datificació, com el procés de captar tots els aspectes de la vida i transformar-los en dades. Això, bé, ho tenim en la nostra vida quotidiana, en el nostre smartphone, en el nostre telèfon mòbil. Tenim dades de pràcticament tots els aspectes de la nostra vida, de les xarxes socials que compartim, els missatges que enviem, les cerques que fem a internet o les despeses que paguem amb el mòbil. I aquest fenomen de la datificació ha penetrat profundament i ja és una realitat també en el sector públic. Impulsat per què? Per una banda, per la digitalització cada vegada més intensa de tots els procediments, això és inevitable i és imperatiu, i també 2 altres paradigmes que són el de la transparència i el de les dades obertes. Si hem de ser transparents, si hem d'obrir les dades, les hem de tenir estructurades, controlades i, per tant, poder-les oferir. I, evidentment, el suport de tot això és la capacitat tecnològica en creixement exponencial des de fa 40 anys per emmagatzemar i tractar aquestes dades. La datificació per què? Al servei de què? Doncs tradicionalment s'havia sentit, tant en l'àmbit privat com en el públic, que la datificació servia a millorar la presa de decisions. Si es tenen totes les dades, si es té una visió global i completa de què és el que està passant, es pot prendre millor les decisions. Però aquest propòsit ha quedat superat i avui en dia és indiscutible que les dades també s'han de posar al servei de la integritat i qui diu integritat diu també el control. I això ens porta a una altra idea, un canvi de paradigma que s'ha produït al fil d'aquests fenòmens. El canvi del paradigma que suposa el pas del mostreig a la completesa. Això els científics de dades ho expressen amb aquesta idea de N igual tots. El nombre d'entitats d'una mostra per fer un mostreig passa a ser tot el conjunt de dades. Aquest canvi de paradigma no només es projecta en l'àmbit de l'estadística, de les matemàtiques, de les ciències socials, però també del control intern. I, per tant, la materialització d'aquest canvi de paradigma en l'àmbit del control intern suposaria el pas, per exemple, d'un model de fiscalització prèvia limitada per les persones, d'una intervenció, per exemple, municipal, i de fiscalització plena a posteriori només d'una mostra d'expedients, a un model diferent, que seria la fiscalització automatitzada, sistemàtica, de tots els aspectes menys complexos i més crítics dels expedients. I, per tant, aquesta automatització, en la mesura en què és relativament senzill automatitzar-ho, doncs s'allibera recursos humans, en el fons és temps, que és el recurs més escàs i més valuós, per a la fiscalització plena no automatitzada dels aspectes més complexos que requereixen que una persona es miri amb detall un expedient. Aquesta idea ja ha estat, d'alguna manera, aquest model ja ha estat estudiat, entre d'altres, per aquesta Associació d'Examinadors de Frau Certificats, una associació internacional, que el 2016 van publicar un estudi on havien analitzat 18 possibles mecanismes de control i de detecció del frau, els codis de conducta, la protecció d'alertadors, les auditories per sorpresa, l'anàlisi de l'estat financer, i contrastant aquests diversos mètodes i mecanismes de detecció de riscos i de frau, van arribar a la conclusió, i ho demostra aquest estudi, que els sistemes de monitoratge basats en l'anàlisi de dades eren els que permetien la major reducció de pèrdues per frau. Per tant, aquesta estratègia, aquest canvi de paradigma en el control, que en el fons és el pas necessari i ineludible per enfortir la integritat, doncs està com a mínim avalada per aquest estudi. Tanco aquí aquesta part més general i conceptual i passo a parlar del nostre estudi. El nostre estudi està accessible a la web de l'Oficina Antifrau. En l'apartat de recursos hi ha un apartat específic per als diversos productes i resultats que anem generant des d'aquest equip d'anàlisi de dades i un d'ells, el primer, va ser aquest estudi. Està la versió en català i la versió en castellà. Es pot descarregar des de la nostra web. De què parla l'estudi? Doncs aquestes són, d'alguna manera, les grans parts. En primer lloc, hem fet una petita diagnosi de la situació. Es fa referència al marc normatiu, a aquests nous paradigmes i aquests conceptes que acabo d'exposar. Incidim especialment en els fons Next Generation per dues raons. En primer lloc, perquè era el trending topic del moment quan estàvem elaborant aquest estudi, a l'any 21. Era el que estava en la boca de tothom, però també perquè els fons Next Generation obren una finestra d'oportunitat molt interessant. Per una banda, hi ha partides molt importants de milers de milions d'euros d'aquests fons dedicats precisament a enfortir i a desenvolupar la digitalització del sector públic. I, per tant, això aprofundeix aquest fenomen de la datificació i posa les premisses tecnològiques per el que estem defensant. Però és que, a més, amb els fons Next Generation ens ha arribat una exigència comunitària europea d'incrementar els estàndards d'integritat i de control amb aquests plans antifrau, sobre els quals l'oficina ja ha fet diverses formacions i activitats de difusió i, per tant, d'alguna manera els fons Next Generation ens han posat davant d'un repte i també ens han aportat, en certa mesura, les solucions per fer-li front. A continuació, en l'estudi fem un repàs de l'estat de situació, tant a nivell de la Generalitat de Catalunya com a l'àmbit local. Vam fer una petita enquesta i després tractem tres referents que em sembla que quan pensem en clau de sistemes automàtics d'alerta s'han de conèixer i val la pena dedicar-li un mínim estudi. L'eina Aracne. L'eina Aracne és una eina de mineria de dades, de data mining, que la Comissió Europea posa a disposició de tots els poders públics que gestionen fons europeus precisament per garantir aquests estàndards d'integritat que exigeix la Unió Europea en la gestió dels seus fons. El sistema Saler de la Generalitat Valenciana, en això va ser absolutament pionera i és especialment interessant veure el marc legal que per desenvolupar aquest sistema d'alertes basades en dades van establir ja el 2017, si no em feia la memòria. I un tercer referent és aquest document Red Flags for Integrity i tornaré després, és un document que per mi és de referència i és extremadament útil a l'hora de dissenyar i de treballar en aquestes alertes. I finalment, l'estudi, abans de formular una sèrie de conclusions i recomanacions, tracta algunes idees claus que d'alguna manera són l'expressió de la nostra reflexió en aquest àmbit. Les idees de prevenció i contingència i de sistemes externs i interns, ara hi tornaré de seguida, una tipologia dels diversos nivells de sistemes d'alerta en funció de les dades que utilitza el sistema d'alerta i l'aspecte per mi més important que és el metodològic. De seguida hi tornaré, no m'estén més. Jo no parlaré de tot perquè el temps és limitat i hi ha aspectes que probablement no siguin tant d'interès per tots els oients. Em centraré en aquests últims aspectes de l'anàlisi, prevenció i contingència, sistemes interns i interns. Faré referència més àmpliament a aquest document Red Flags for Integrity i sobretot a la metodologia. Però començo amb algunes idees de la introducció. Quan parlem de sistemes d'alerta, l'expressió en si mateixa és ambigua, perquè un sistema d'alerta també és un sistema, per exemple, de denúncies que garanteix l'anonimat d'un alertador. Llavors, aquest estudi, per deixar-ho clar, parla de sistemes d'alertes basats en dades definits, com posa aquí, com a sistemes tecnològics que a través d'un algoritme processen dades que poden ser de fonts intrínseques, de fonts pròpies, les dades de l'Ajuntament, les dades de l'expedient o de les bases de dades de l'organisme públic on està implementat aquest sistema, i a través d'aquest algoritme, de forma automatitzada, posa en coneixement de les instàncies, el lògic és que siguin les de control, tant si són internes com que són externes, en temps real, això seria el desitjable, però no sempre és possible, per això ho he posat entre claudators, l'existència o la possibilitat que es produeixin irregularitats i, eventualment, en la mesura en què sigui realment en temps real, ara hi tornarem, eviten que es materialitzi aquesta irregularitat. Una idea prèvia que també ha de quedar clara. No hi ha un sistema d'alertes de referència, un programa que està en una clau USB que s'instal·la en el sistema i que ho detecta tot. Això no existeix. De moment, jo no tinc coneixement que existeixi cap sistema així i és difícil imaginar que pugui arribar a existir, bàsicament perquè cada situació és diferent. En cada organització els riscos són diferents i, per tant, les alertes que s'han d'implementar perquè sigui eficient i eficaç el sistema són diferents. Per això, aquesta importància de la metodologia a l'hora de dissenyar aquest sistema. No es tracta d'anar al mercat i de dir vull el sistema d'alertes i comprar-lo, sinó de pensar ben bé en quines són les necessitats. Incidint una miqueta més en profunditat en aquestes idees, prevenció i contingència. En tot el que és l'àmbit de prevenció propi de l'Oficina Antifrau, aquests dos conceptes són d'ús i d'utilització habitual. Prevenció és adoptar les mesures necessàries perquè el que no ha de passar no arribi a passar. Contingència és adoptar les mesures per quan ha passat el que no havia de passar, un, no es perpetuï en el temps, dos, no es repeteixi i tres, en la mesura del possible, no sempre és possible, reverteixin les conseqüències negatives d'allò que no havia d'haver passat. L'interès d'aquests sistemes automatitzats d'alerta, especialment l'element que funcionin en temps real, és que fan convergir aquests dos paradigmes, aquestes dues idees. En la mesura en què un sistema detecta en temps real que està a punt de passar alguna cosa i està ben dissenyat i, per tant, permet evitar-lo, el que normalment seria un sistema de contingència, la detecció que ha passat alguna cosa dolenta, si és prou eficaç des del punt de vista temporal, doncs permet que no arribi a passar i, per tant, estem passant de la contingència a la reacció, que sovint arriba tard i té unes possibilitats d'actuació limitades, a una veritable prevenció. Segona idea molt vinculada amb això, els sistemes interns i els sistemes externs. A l'Oficina Antifrau estem desenvolupant en el nostre magatzem de dades, en el nostre data warehouse, alertes per detectar les coses. Però per molt bons que puguem ser, probablement arribarem tard, on un sistema d'alertes automatitzat és absolutament eficaç, és a nivell intern. Per tant, la nostra aposta és per fomentar el desenvolupament de sistemes interns, sistemes al servei dels òrgans de control interns, basat en les dades internes, les fonts originals d'aquestes dades, i que permetin als òrgans de control intern actuar en temps real i evitar que es verifiquin els riscos i, per tant, situar-se clarament o de manera prevalent en l'àmbit de la prevenció més que en l'àmbit de la contingència, quan ja s'ha de dir aquí això no funciona, hauríem de fer-ho d'una altra manera perquè mireu el que ha passat. Una breu referència a aquest document Red Flags for Integrity, interessantíssim. És un document publicat per la OCP, Open Contracting Partnership, és una organització internacional inicialment creada pel Banc Mundial. El 2016 van publicar una primera versió del document. El document en si és molt pedagògic, va des dels conceptes generals fins al codi en llenguatge informàtic, en Python o en R, de com es podria programar unes alertes. Però el més interessant és que aquesta organització, l'OCP, ha creat un estàndard de dades de contractació pública, l'OCDES, que a poc moltes parts del món es va estenent i que d'alguna manera és un model de dades. Quines són les dades que cobreixen tot el cicle de contractació pública? I com que tenen aquest model de dades de contractació pública, en aquest document el que tenen és un annex amb un llistat de, en l'última versió de maig del 2021, fins a 73 possibles alertes perfectament definides indicant quines dades són les que han de fer-se servir per aquella alerta concreta, què és el que detecta i com funciona. I, per tant, és un document per mi absolutament de referència al qual s'ha d'anar per veure quines són les possibilitats i quines són les dades necessàries per implementar-les. Metodologia. 4 passos per sintetitzar-ho. Primer, identificar les alertes. Aquest document de Red Flags for Integrity aquí apunta una idea. El context ho és tot. Les alertes en un ajuntament de 5.000 habitants no seran les mateixes que en un de 25.000 o de 30.000, que en un gran de 100 o 200.000 habitants o que en un organisme de gestió d'infraestructures que gestiona centenars de milions d'euros de pressupost. En un cas, les alertes probablement estiguin més relacionades amb limitacions operatives en conflictes d'interès a baix nivell, limitacions de capacitat administrativa, en d'altres àmbits amb més pressupost, en un altre sector econòmic, doncs les alertes tindran que veure més amb aspectes de col·lusió entre empreses, etc. I això ens porta a aquesta idea que el context ho és tot, el rol fonamental dels òrgans de control intern, de la intervenció de la secretaria, que tenen una posició idònia perquè saben des de la seva posició quins són els riscos més rellevants, saben, per tant, quins són els quines són les alertes que s'han d'implementar. Segon pas, definir les alertes. Aquí hi ha d'haver un diàleg entre els òrgans de control intern que saben el que s'ha de detectar i els tecnòlegs que han de desenvolupar el programa, el codi, aplicar-ho a la infraestructura existent. Tercer pas, definir el tractament de les alertes. Des d'un punt de vista operatiu, davant d'una alerta, aquí sempre sí que hi haurà fraccionament d'un contracte. Què es fa? Això s'ha d'haver pensat. Les opcions van des de parar-ho tot, però això pot implicar un obstacle al funcionament normal d'una administració, fins a simplement prendre nota i deixar-ne constància en l'informe de tancament, en l'informe de control financer. Entre aquests dos extrems hi ha tot un ventall de possibilitats que s'han d'haver pensat i s'ha d'haver decidit per una opció. I, evidentment, s'han de destinar recursos a la gestió d'aquestes alertes, perquè si tenim una pantalla plena de llums vermells vermelles i una persona que no pot ni mirar-la perquè està molt ocupada amb d'altres coses, doncs tot això no serveix absolutament per res. I finalment, un últim element important, cobrir tot el cicle de la contractació. Els que som de formació jurídica tenim tendència a focalitzar la nostra atenció en les primeres fases de la contractació i en el moment en què el contracte ja ha estat adjudicat i formalitzat. Això ja ens interessa menys perquè és cosa del servei gestor, però en l'àmbit de l'execució dels contractes hi ha molts riscos, és molt important també implementar les alertes. Les conclusions d'aquest estudi, molt ràpidament, perquè se m'està acabant el temps. Els sistemes automatitzats d'alerta a aquesta altura històrica són elements essencials de tot sistema d'integritat. S'ha d'aprofitar aquesta finestra d'oportunitat que han plantejat el fons Next Generation en qualsevol desenvolupament informàtic, en qualsevol digitalització de procediments. La integritat hauria de formar part del disseny, hauria de ser un element sempre a tenir en compte, no una capa addicional optativa. Ara que ja tenim el sistema de digitalitat, a veure si des del moment zero en què s'està pensant en el que es vol implementar s'hauria de tenir present això. I no insistiré més en la metodologia, el rol dels òrgans de control intern, ja ho he dit. Voldria molt ràpidament fer referència a un parell d'exemples. Això, que està extret del nostre estudi, és un exemple de com hauria de funcionar una alerta de fraccionament amb contractes menors. En el moment en què en el sistema s'intenta introduir un nou contracte menor, el sistema mira si a aquest tercer, a aquest DNI, ja se li han adjudicat d'altres contractes menors i si la suma del que ja s'ha adjudicat més el nou contracte menor excedeix del límit del contracte menor, llavors salta l'alerta. I llavors què fem? Això dependrà. Es pot dir el sistema no permet que s'adjudiqui un altre contracte menor, punto o pelota. El sistema pot simplement posar en alerta que aquí ha passat un fraccionament i ja deixarem constància a l'informe posterior de control financer, o podem fer un mig-mig, demanar al servei gestor que emeti un informe addicional justificant per què s'està superant aquest límit. Aquesta alerta és una cosa que ja existeix. Jo, com a mínim, conec un ajuntament o ja tenen implementat un sistema com aquest de creació pròpia. Amb aquesta alerta ja no tenim problemes amb el fraccionament, no necessàriament. Què pot passar? Això també són casos reals. Doncs que hi hagi un fraccionament no el clàssic, diríem, amb un import que excedeix al del límit del contracte menor que s'adjudica a través de molts contractes menors a un mateix adjudicatari, però que, per exemple, amb un pool de 10 empreses de construcció s'adjudiquin 400.000 euros en obres amb contractes menors, amb 10 contractes menors a cadascuna d'aquestes 10 empreses. Això tècnicament és fraccionament, tot i que no és el fraccionament clàssic, però és un problema. Per què 400.000 euros que s'haurien d'adjudicar per un procediment obert s'adjudiquen a través de contractes menors? Això pot parlar-nos de limitacions de capacitat administrativa, de problemes del servei de contractació, de moltes coses. També hem dissenyat una alerta que detecta això, compara el percentatge d'adjudicacions a través de procediments no competitius, bàsicament menors, els antics negociats sense publicitat, en tot un àmbit respecte d'un CPB concret i el percentatge d'un poder adjudicador concret. Aquí tenim l'alerta en què el 100% d'aquestes obres, treballs de construcció, s'estan adjudicant a través de contractes no competitius. Aquesta és una alerta important. Un tercer exemple, que també ho tenim dissenyat, detecció de conflictes d'interès, és el nostre petit Aracne o el petit Minerva, i creua les dades dels expedients de la contractació pública, del registre mercantil, i es tracta de detectar automatitzadament si hi ha possibles noms que es repeteixen tant en la part pública com en la part privada del contracte. I moltes més. Aquest quadre, aquí llegible en la transparència, forma part de l'estudi i és, diguem, una versió adaptada al nostre marc legal i al nostre context del que hi ha en aquest document de l'OCP. I I més alertes. L'Oficina Antifrau, ja m'estic quedant sense temps, per tant no m'allargaré, estem desenvolupant aquestes alertes. L'ideal és que no les desenvolupem nosaltres, que no les haguem de fer servir nosaltres, perquè som un òrgan de control extern i probablement arribarem tard. Unes alertes molt interessants les estem desenvolupant en el marc d'un projecte europeu. Estan focalitzades en la contractació d'emergència. Després de la pandèmia hem assolit una certa experiència en aquest àmbit que fins llavors era com bastant residual. I ho deixaré aquí i, per tant, passo la paraula ara, deixo de compartir pantalla i passo la paraula al Joan Bosch. Endavant, tot teu. Gràcies, Bruno. Permeteu-me que comparteixi la presentació. Bé, també intentaré ser molt concret per donar temps a les intervencions següents i que després ens quedi un temps per fer preguntes. Com han dit el director general de Localret i la directora adjunta de l'Oficina Antifrau, la lògica de la sessió que avui fem, del webinar, era l'Oficina Antifrau té la metodologia, nosaltres tenim l'eina, i la Junta Consultiva, l'AOC, tenen les dades. Nosaltres tenim l'eina a través d'un acord marc que hem adjudicat, però que no podem posar a disposició encara dels ens locals que formen part del Consorci Localret, perquè tenim l'adjudicació, la formalització pendent de la resolució d'un recurs especial contra l'adjudicació, o tenim pendent l'adjudicació en cas que el Tribunal Català de Contractes resolgui, estimi el recurs interposat per l'empresa, en aquest cas l'empresa que va quedar en segon lloc. Sí que vull aprofitar, que som molts avui, per dir que, tornar a repetir que aquest ha sigut un treball col·laboratiu. És a dir, és un treball que s'ha fet inicialment en el seu disseny, en el marc d'un grup de treball que vam crear originàriament per desenvolupar una guia de contractació electrònica que teniu a la vostra disposició en la web del Consorci Localret, en què van participar tècnics de diversos ajuntaments catalans i de la Junta Consultiva, del Consorci AOC, etcètera. I si se'n permet, també va ser un treball col·laboratiu amb les empreses, és a dir, que les empreses, no només l'empresa adjudicatària o la que pugui ser adjudicatària del contracte, han participat en el disseny d'aquesta eina, sinó que també altres empreses. Vam iniciar aquest treball amb una consulta preliminar, després vam tramitar l'adjudicació a través d'un procediment de negociació amb licitació. Bé, la qüestió és que en aquest grup de treball que inicialment, com deia, vam crear per redactar aquesta guia de contractació electrònica, es va detectar la necessitat de realitzar un control, un seguiment, una planificació dels contractes. Aquest seguiment, control i supervisió de l'execució dels contractes i la seva planificació s'ha de realitzar o ha d'estar basat en la monitorització i anàlisi de dades, com ja ha explicat el Bruno. L'activitat contractual de les administracions genera un enorme volum de dades que són públiques, però que amb caràcter general no podem explotar o que fins ara venim explotant a través de fulls Excel o amb llistats poc àgils. Per tant, era evident que els mitjans electrònics o mitjans telemàtics són necessaris per poder processar o per poder estructurar i analitzar aquestes dades. Un dels requisits inicials d'aquesta eina era que, lògicament, aquest seguiment de la contractació no es realitza no perquè no es vulgui, sinó perquè no es disposa de temps o no es disposa de recursos i, per tant, havia de ser una eina molt fàcil que no suposés cap sobreesforç per part dels òrgans de contractació. Per tant, el primer requisit que vam plantejar és que les dades relatives a l'activitat contractual s'havien d'obtenir de manera automatitzada a través de les dades que els òrgans de contractació ja tenen publicades tant en la plataforma de serveis de contractació com en el registre públic de contractes. En la consulta preliminar van participar aquestes 5 empreses que referencio. És important assenyalar que en aquesta consulta preliminar d'aquestes 5 empreses, només una, que és la que està marcada amb color blau, en el moment de la consulta preliminar tenia desenvolupada una eina específicament per al seguiment, control i planificació dels contractes. Això ens va condicionar el disseny de la licitació i, per tant, vam optar per fer un acord marc amb un únic adjudicatari. Vam triar també el procediment de negociació amb licitació perquè ens semblava que les eines de les empreses que es podien presentar o bé estaven en fase de desenvolupament o si estaven desenvolupades, doncs calia realitzar un treball d'adaptació als requeriments concrets que nosaltres teníem plantejats. En concret, una qüestió que era molt important era definir el model de subscripció d'aquesta eina. Les empreses en la consulta preliminar no ens van indicar cap proposta de model de subscripció, lògicament, perquè eren bàsicament eines en fase de desenvolupament. I bé, aquesta negociació bàsicament va servir per millorar el contingut de les ofertes i adaptar-les, com he comentat, els requisits que es demanaven tant en el plec de clàusules administratives com sobretot en el plec de prescripcions tècniques. I també era necessària per concretar aquest model de subscripció que no sabíem exactament quin podia ser i quin havia de ser el preu o el model de subscripció que finalment les empreses ens havien d'indicar en la seva oferta final. En la fase de negociació, en l'oferta inicial, les empreses havien fixat diferents propostes de model de subscripció per pressupost de l'òrgan de contractació, un model de subscripció inicial i un pagament mensual per nombre d'usuaris, etc. Nosaltres vam considerar que havia de ser que no podia ser un model de subscripció per nombre d'usuaris perquè la contractació és una activitat tan transversal que fixar el preu pel nombre d'usuaris podia condicionar o limitar l'accés a totes les persones que intervenen en la contractació, en la realització d'aquest seguiment, control i planificació. I finalment, per tant, vam optar per un model de subscripció per nombre d'habitants, que ens semblava que era el més correcte. I tampoc no vam acceptar que hi havia alguna proposta que en aquest sentit diferents models de subscripció, un model estàndard, un model més complet, etc. Volíem que tots els ens poguessin disposar de les mateixes funcionalitats de l'eina. Quant a les funcionalitats, les més genèriques o les principals era un quadre de comandament, una anàlisi de dades, una sèrie d'alertes, avisos automatitzats, etc. Però em volia centrar en la qüestió que avui tractem. Una de les funcionalitats d'aquesta eina havia de ser les alertes dels controls d'integritat o dels controls sobre els riscos en la contractació, com alguns que ha apuntat el Bruno, per exemple, alertes sobre l'adjudicació de contractes similars o contractes per import a una mateixa empresa, és a dir, que una mateixa empresa rebi adjudicacions sobretot a través de contractes menors que superin el llindar del contracte menor, alertes que no necessàriament ens han d'indicar o han de concloure un fraccionament del contracte, però sí que ens han de posar en avís, alertes de fraccionament d'adjudicacions a una mateixa empresa o a empreses diverses però amb la mateixa CPB i que, per tant, ens poden situar igualment en una situació d'alerta de risc i que, per tant, pugui fer necessari realitzar una exploració més detallada d'aquests contractes per determinar si hi ha hagut un fraccionament o no. Alertes sobre controls de compliment de les obligacions contractuals, detectar si hi ha en algun contracte hi ha un problema de compliment de les obligacions per part del contractista. És a dir, és una eina que, una de les funcionalitats que no m'he deixat d'explicar és el portal d'empresa. En aquest portal d'empresa podem automatitzar la documentació que haurà de presentar l'empresa durant l'execució del contracte, tant de compliment d'execució del contracte, si és un contracte que, per exemple, estableix l'obligació de contracte amb entregables, que vulgarment diem, la falta de presentació d'aquests entregables, l'eina ens pot fer advertiments automatitzats que es poden tornar una altra vegada a haver de comprovar si realment estem davant d'un fraccionament o no. També hi ha altres alertes de devolució de garanties, si ha passat el termini i no s'han retornat, etcètera. Tota una sèrie de qüestions que ens poden ajudar a tenir una contractació molt més acurada. Insisteixo, encara no podem posar a disposició dels ens adherits al Localret aquesta eina. Estem pendents del recurs especial interposat davant del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. Aquest recurs es va interposar a finals de juliol de l'any passat. En l'última remesa de resolucions del Tribunal ja estan resolent recursos interposats per qüestions similars a la nostra, interposats a mitjans de juliol de l'any passat. Per tant, creiem que estem molt a prop de tenir la resolució del recurs especial i que, per tant, ja podrem oferir aquesta eina, però si algú vol tenir un coneixement previ del contracte, de totes les fases des de la consulta preliminar, procediment de licitació, negociació, adjudicació, etcètera, tenim tota la documentació, lògicament, en la plataforma de contractació, en el perfil de contractant del Consorci Localret. Molt breument, ho deixo aquí perquè tenim previst que la sessió acabi a les 11. Dono la paraula, deixo de compartir i cedeixo la paraula al Josep González, que és el cap de l'àrea d'eines de contractació electrònica de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública de Catalunya, i a la Vicky Millán, que és cap del servei de contractació al Consorci AOC. Moltes gràcies, Joan. Doncs, si us sembla bé, jo també intento compartir la pantalla del... Vale. ¿Lo veieu ahora? Sí, Josep. Vale, perfecte. Perfecte. Disculpeu. Vale, doncs, en primer lloc, indicar que, com deia el Joan, que aquesta part de la sessió la farem conjuntament jo com la Vicky Millán, la cap del Servei de Contractació del Consorci AOC, ja que des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública dissenyem, gestionem les eines de contractació electrònica, com és la Plataforma de Serveis de Contractació Pública, però també el Consorci AOC ens ajuda en tota la implantació d'aquestes eines en tots els ens locals i universitats. Per tant, farem aquesta sessió de manera conjunta. Ens centrarem una miqueta en quines són aquestes novetats de plataforma en quant a l'increment de la dada com a un element estructurat, també dels mecanismes de seguretat que hi ha en els serveis de licita, també en el nou dataset de dades obertes que s'envia cap als portals de dades obertes i, per últim, us explicaré una petita participació que estem duent a terme des de la Direcció General de Contractació Pública en un projecte europeu que intenta fer un tractament de les dades per tal de donar solucions o donar tractament a aquesta dada i donar, a través d'eines, donar altres serveis. En primer lloc, recordar que la plataforma és el punt únic i complet per a la difusió de tota la informació d'activitat contractual, és l'espai on s'allotgen tots els perfils de contractant de tots els òrgans de contractació de Catalunya. També, com sabreu, molt recentment, com comentava el Bruno, tot just fa ara 2 mesos, va entrar en funcionament la nova plataforma, una transformació completa, tant des d'una vessant tecnològica com també tota una transformació funcional. I dins d'aquesta transformació funcional el que s'ha fet és un esforç per tal d'incorporar totes les obligacions, tota la informació que la llei de contractes obliga a incorporar a la plataforma, doncs incorporar-la com una dada estructurada per poder fer el seu tractament. Per què és necessari per què és tan rellevant actualment poder disposar de les dades de contractació pública? Com ens deien el Bruno i el Joan, amb tota la informació sobre la contractació pública, aconseguim més transparència de tot el procés de contractació, els ciutadans, les empreses, poden veure com es gestiona, com es tramita el contracte, permet que els licitadors puguin tenir una informació adient per poder presentar les seves licitacions, preparar-se les seves ofertes i permet també als òrgans de contractació poder, amb tota aquesta informació, poder preparar unes millors licitacions. I tota aquesta voluntat de poder tractar la informació de la contractació pública s'incorpora com un mandat dels poders públics. I aquí, a tall d'exemple, us poso aquests 3 documents molt recents, d'escassos mesos, a nivell de Catalunya, l'Estratègia Catalana de Millora de la Compra Pública, que es va aprovar molt recentment, dins d'un dels seus objectius estratègics, el 4.2, que consisteix en millorar la transparència, s'incorporen aquests 2 supòsits concrets. Ampliar el volum d'informació que s'ofereixen dades obertes, que després la Vicky ens explicarà sobre aquest nou dataset de dades obertes, i també demanar en aquest document incorporar nous camps, tant a plataforma com al registre públic de contractes, per tal de facilitar la detecció de supòsits de corrupció, com pot ser, per exemple, la incorporació en la nova plataforma com a dada estructurada de les empreses que es presenten a les licitacions. Podeu veure en quin tipus de licitacions es presenten les mateixes empreses, etc. A nivell estatal també s'ha publicat ara molt recentment l'Estratègia Nacional de Contractació Pública i dins dels seus objectius, l'objectiu E, és establir una estratègia comú de dades de contractació pública en la col·laboració de totes les comunitats autònomes. I dins d'aquest punt es menciona concretament la necessitat d'incrementar la quantitat i la qualitat de les dades obertes. Per una banda, amb aquest document el que s'està buscant és que hi hagi tota una mateixa informació que es pugui traslladar cap a l'Estat i que, a banda d'incrementar la quantitat d'informació que s'haurà de traslladar, també que aquesta informació sigui de qualitat. Per això també és important en les diferents aplicacions, en les diferents eines, introduir validacions per tal que hi hagi o disminuir la possibilitat d'error en les dades que s'incorporen. I, per últim, a nivell europeu, serà una comunicació de la Comissió Europea de 16 de març, doncs s'ha establert aquest espai, espai europeu de dades sobre contractació pública, en el que es vol, a través de diferents fases, a través dels anys, de manera progressiva, doncs poder tenir a nivell europeu tota la informació derivada de la contractació pública. En aquest primer moment el que es busca és que hi hagi tota una informació que sigui molt similar. També aquest any ja s'hauran de posar en marxa els nous formularis electrònics de contractació de la Unió Europea en els que s'incorpora moltíssima més informació i de cara al futur poder connectar tots els portals de contractació dels diferents estats membres amb aquest espai per poder recollir tota la informació o inclús parlant d'incorporar altres dades, altra informació disponible des de registres mercantils, registres de la propietat, etc., per poder creuar la informació amb els diferents sistemes. Com veieu, la necessitat i la voluntat de tractar totes les dades sobre contractació pública és una necessitat que està a sobre de la taula. Les dades de contractació pública, que a nivell de Generalitat de Catalunya les tenim recollides dins del nostre sistema corporatiu de contractació pública electrònica. Com podeu veure, també s'inclou la plataforma de serveis de contractació pública. De manera molt ràpida, hi ha principalment unes aplicacions back-office, els gestors, unes aplicacions front-office, aquelles que poden accedir les empreses i els ciutadans. Aquestes aplicacions també envien la informació, les dades que estan aquí recopilades cap als portals de transparència, tant de la Generalitat com dels ens locals. I per altra banda, també tenim diferents eines en funcions comunes, que després la Vicky també entrarà en més detall, que tracten és de poder reutilitzar tant les dades com també serveis per les diferents eines. Aquí, com podeu veure, hi ha un traspàs també d'informació de dades entre els diferents sistemes. Dels gestors es trasllada la informació cap al registre públic de contractes, també cap a la plataforma. Es pot consultar també el registre electrònic d'empreses licitadores i enviar aquesta informació cap als portals de transparència. D'aquesta manera, el que es busca, per una banda, és que els gestors no hagueu d'informar les mateixes dades en diferents eines i també el que es busca amb això, amb aquestes solucions, són unes disminucions d'error. Una dada que hagi de repicar en diferents aplicacions té més possibilitats d'error que una dada que pugui viatjar o traspassar directament d'una eina a l'altra. Dins d'aquest sistema corporatiu de contractació pública trobem la plataforma de serveis de contractació pública, que és el que avui us volíem explicar en més concret, per saber una miqueta el punt en el que estem i des d'on venim, amb aquesta evolució de l'eina de plataforma, com a punts importants en quant a la introducció o l'estructuració de la informació que s'incorpora en la plataforma. El 2008, clar que es posa en marxa la plataforma, és un moment en què entra en vigor la llei de contractes del sector públic del 2007. Després de diferents incorporacions de funcionalitats, el 2013 es crea el fitxer de dades obertes, una funcionalitat per tal d'enviar de manera periòdica tota la informació pública dels expedients de contractació de la plataforma cap al portal de dades obertes, uns fitxers en el que s'envia la informació més rellevant en un arxiu XML i que des del portal es pot descarregar en Excel aquesta informació. Després, posteriorment, el 2015, amb l'entrada en vigor de la llei de transparència, hi va haver tota una un increment d'obligacions de publicitat, d'informar més continguts dins de la plataforma i també per donar compliment a les previsions de la disposició addicional vuitena de la llei de transparència, doncs també hi va haver un increment d'ús de la plataforma per tal de tots els ens locals, ja que en aquesta disposició s'establia aquesta obligatorietat de l'ús per part dels ens locals. Posteriorment, també com a tret important, arribem a l'any 2018, on amb l'entrada en vigor de la llei de contractes del sector públic el 2007 hi ha un increment encara més gran d'informació que cal incorporar als perfils del contractant, tant de dades com de documents. També, com a canvi important, es crea uns avisos relacionats amb l'execució del contracte per tal de publicar les pròrrogues i les modificacions i també es crea la possibilitat de publicacions agregades tant dels encàrrecs a mitjans propis com de les contractes menors com dels basats en acords marcs. I ara ja definitivament arribem al 2023 amb la posada en marxa de la nova plataforma i que a continuació us explicaré molt breument aquelles novetats més importants. També comentar-vos que la plataforma és una eina, com podeu veure en tot aquest dibuix, he anat incorporant sempre diferents millores, diferents funcionalitats i aquesta és la nostra voluntat de cara al futur. Per tant, ja estem una vegada que han passat aquests 2 mesos, que la plataforma està estabilitzada en el seu ús, doncs treballant en les noves funcionalitats que es volen incorporar, que en principi les més importants haurien de ser aquesta integració de les eines de licitació electrònica, de sobre digital i oferta telemàtica amb el servei de Notum. També la incorporació, la creació del perfil del licitador, que en una primera versió de la plataforma no s'ha incorporat. I, per últim, també una integració molt important, que és la integració entre plataforma i registre públic de contractes. El fet que la majoria d'informació que s'hagi d'incorporar en els 2 sistemes sigui la mateixa ens fa pensar que és molt necessari treballar en aquesta integració entre els 2 sistemes. Per anar una miqueta a les novetats existents actualment a la nova plataforma i en aquelles que estan afectant més a la sessió d'avui, com us havia comentat, un dels principals aspectes ha estat aquesta ampliació de les dades de manera estructurada. En la plataforma o en la versió de la plataforma anterior hi havia molts camps que eren camps de text lliure en el que els gestors havien de... per complir amb l'obligació d'informar, s'havia de descriure alguns tipus d'informació. Ara, per poder també complir amb el que estableix l'article 63, que obliga a que tota la informació que estigui en la plataforma estigui en formats oberts i reutilitzables. I per també, com deia anteriorment, poder fer un estudi, un tractament més eficaç de la informació que consta a la plataforma, s'ha fet un esforç per incorporar tota aquesta informació de manera estructurada per poder després treballar-la. D'aquesta manera, totes les obligacions de publicitat que estaven recollides a l'article 63 i en altres articles de la llei, que el que ens obliguen pràcticament és a tenir tot l'expedient de contractació publicat a la plataforma des de l'informe justificatiu que hem de publicar, el contracte, però també la fase d'execució. En la fase d'execució també ens obliga a incorporar les pròrrogues o modificacions o inclús també hem introduït la possibilitat de publicar la informació referent a la liquidació dels propis contractes i d'aquesta manera tenir una visió global, una visió completa de tot l'expedient de contractació. Com us deia, també s'ha incorporat, s'ha fet un esforç per incorporar tots els camps que no estaven com una dada. Si recordeu, en la plataforma anterior, a l'anunci licitació s'havia d'emplenar també o anexar també un document Word, perdona, un Word amb tots els camps que obliga l'annex 3 de la llei i que s'han d'incorporar dins l'anunci de licitació, doncs ara el que s'ha fet és eliminar aquest document Word i tots els camps que hi havia en aquell Word s'han incorporat com a dada estructurada dins de l'anunci de licitació en aquest cas. Per tant, molta més dada estructurada i també una dada que s'ha incorporat en la fase que li pertocava. Com abans us he dit, les pròrrogues i les modificacions es publicaven com un avís en el tauler i ara s'ha creat una fase d'execució. Quan jo tinc la necessitat de publicar una pròrroga o una modificació, doncs puc anar a l'expedient, el puc avançar fins a la fase d'execució i allà publicar aquesta pròrroga, aquesta modificació. O també s'ha creat la fase d'avaluació, des que finalitza el termini de presentació d'ofertes fins que l'expedient s'adjudica. En aquell període en què estem fent la valoració de les ofertes, tota la informació, dades, documents que s'hagin de publicar es poden anar publicant en aquesta fase. També, en quant a traspàs d'informació entre fases, és molt important que seguint el que s'estableix a l'annex 3 de la llei, en el sentit que l'anunci que ha de tenir tota la informació és l'anunci de formalització, doncs també s'ha fet un trasllat de molta informació que hi havia dins de l'adjudicació a la fase de formalització i s'incorpora actualment a l'anunci de formalització. També s'ha fet un esforç en quant a les publicacions agregades. En aquest sentit, la publicació agregada dels contractes menors s'ha reutilitzat el mateix Excel que s'utilitza en el registre públic de contractes per fer la publicació dels contractes menors. D'aquesta manera, podeu fer servir el mateix document per fer la publicació en les dues eines. Aquest és un primer pas per poder continuar en aquestes tasques d'integrar una eina amb l'altra. També, en quant als Excels que incorporen tota la informació dels contractes agregats, aquests Excels el que fa és que es converteixen, quan es passa al gestor de publicacions, es converteixen en una dada estructurada, es converteixen en un contracte cadascun d'una fila i que poden ser modificats en el gestor de publicacions abans de ser publicat i que fa que exteriorment, cap enfora, tant a la part pública de la plataforma com al dataset de dades obertes, cada contracte menor, cada fila d'aquell Excel, que és un contracte menor, apareixerà amb la singularitat d'un contracte menor i es podrà fer el tractament també de la contractació menor que s'hagi informat de manera agregada. Aquí us volia recordar un dubte que ens ha arribat recentment bastantes vegades, que és l'anonimització del camp NIM, el camp NIF i el camp NOM en el cas que el contractista sigui una persona física. Com sabeu, per complir amb llei de protecció de dades no es pot publicar de manera conjunta el NIM i el NOM de les persones físiques. En aquest cas, el que abans es feia en la plataforma 1 és que els propis gestors havíeu de tenir l'actuació proactiva d'eliminar el NIF o esborrar part dels números del NIF quan pujàveu l'Excel. Ara aquesta actuació no és necessària. Vosaltres poseu el NIF i el nom correcte. D'aquesta manera pujaran correctament al gestor de publicacions i és la pròpia eina, quan fa la publicació, que fa que emmascara el NIF d'aquesta persona física contractista i de tal manera que en la part pública de la plataforma no apareix el NIF complet. O sigui, no cal que feu cap actuació vosaltres per tal d'eliminar o esborrar part del NIF de les empreses en aquests casos. Una altra de les novetats de plataforma que també afecta tota l'estructuració de la dada és la separació i la gestió de lots. Una necessitat que ens havíeu fet arribar moltes vegades, com és la normalitat en molts casos, els diferents lots d'un expedient no es tramiten al mateix temps i, per tant, a la plataforma en la versió anterior de la plataforma i teníem aquest hàndicap que no podíem tenir lots en diferents fases. Actualment ja es pot, ja podeu tenir un lot en fase d'adjudicació i un altre encara fent la seva avaluació o avançar diferents lots i un altre lot no, etc. Aquesta possibilitat de tramitar lots en diferents moments també fa que es visualitzin aquests lots de manera separada, amb informació separada i amb informació també amb dades del lot. S'ha fet també un traspàs d'informació de dades que afectaven a tot l'expedient com a dada de lot i això el que permet és fer un tractament, obtenir una informació més concreta i més real dels expedients, dels contractes. D'igual manera, en el fitxer de dades obertes també, cada lot es traspassarà com un contracte i una fila del fitxer de dades obertes serà aquell lot. Acabant la meva part, només comentar-vos com es veu tot això en la part pública que us deia, que és la part on accedeixen les empreses i els ciutadans. Aquí poden consultar les licitacions, poden cercar els expedients per diferents filtres, poden descarregar-se la informació en via Excel, tot i que actualment encara no tenim aquesta funcionalitat implementada, i també es poden descarregar les evidències de publicació amb els diferents formats. A continuació, el que faríem seria la part de la integració amb els gestors d'expedients de contractació i aquí sí que li donaria pas a la Vicky per tal que fes la seva part de la sessió. D'acord, gràcies, Pepe. Molt bon dia a totes i tots i començo per agrair-vos l'assistència i passo sense més a compartir la meva pantalla. Intentaré anar ràpid per deixar temps a les preguntes. I em podeu confirmar si es veu correctament? Sí, es veu correctament, Vicky. Perfecte, gràcies. Bé, doncs continuant amb on l'ha deixat el Josep González en la part de novetats de la plataforma, hem volgut parlar, com ell ja us avançava, especialment en aquesta presentació dels serveis web de PSDP. Doncs bé, com molts de vosaltres ja sabeu, la plataforma contempla la possibilitat que gestors d'expedients de contractació externs s'integrin de manera que es puguin automatitzar aquest traspàs de les dades cap al gestor de publicacions en edició i no sigui necessari replicar-les o tornar a introduir-les per la seva publicació a la plataforma, amb l'objectiu d'optimitzar i de fer més eficients les tasques portades a terme per part dels òrgans de contractació i dels treballadors públics. Doncs bé, aquesta integració, com us dic, que permet la plataforma, conclou a més, s'inicia per la part de la publicació i conclou a més amb el retorn de les evidències al back office corresponent. i addicionalment ja la part de retorn d'ofertes sobre digital, que fins fa poc temps no estava contemplada i que ja s'ha fet amb aquesta integració. Dir-vos que alguns ens locals i universitats i el GEC i el TEC ja fan ús d'aquesta integració actualment. I passo a parlar-vos una mica de la situació actual, perquè com queden aquests serveis web i en quin estat es troben amb el canvi d'eina. Doncs com ja haureu anat sentint amb totes les presentacions que hem fet lligades amb la implantació i la gestió del canvi, la nova PSCP incorpora un nou servei web que enriqueix l'anterior i que afegeix totes les dades i fases de la publicació, al qual caldrà adaptar-se en els propers mesos. És un servei d'integració basat en crides REST, per dir-ho més tècnicament. Canvia respecte a l'actual. Doncs, temporalment que sapigueu que es manté el model antic d'integració dels gestors d'expedients de contractació amb la plataforma actual per totes aquelles dades que tenen correspondència entre el web service anterior i la nova plataforma, per tal que els ens que ja en fan ús puguin continuar traient un rendiment parcial d'aquest web service fins a la seva adaptació. Vull dir, no s'ha discontinuat el web service actual, però queda en aquest servei de retrocompatibilitat que el que fa és traslladar les dades que es puguin o puguin tenir correspondència amb la plataforma actual, que evidentment no són totes. Bé, doncs... dir-vos que les entitats locals i els ens universitaris als quals els implantem el servei des del Consorci AOC han de fer servir aquest web service mitjançant la interfície única que proporcionem des del Consorci i que actualment aquesta interfície es troba en fase d'adaptació als canvis introduïts per la nova plataforma. Vull dir, l'estat actual és que... tenim aquest servei de retrocompatibilitat i estem a l'espera de tenir adaptats la nostra passarel·la perquè us puguem traslladar els canvis i pugueu iniciar la vostra adaptació al nou servei web de l'eina. Bé, com us deixem aquí... destacats a la diapositiva, tant per l'àmbit d'implantació del Consorci AOC com per la implantació per part de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública. Els òrgans de contractació que desitgin integrar el seu gestor d'expedients amb la plataforma hauran de tenir en compte seguir una sèrie de passos. En aquests passos hi ha, evidentment, la petició d'altre servei a l'ens corresponent en funció de l'àmbit al qual pertanyin, la implementació de la integració, una sèrie de proves d'integració per passar una homologació per part de garantir que aquesta integració està ben feta i que a nivell funcional les dades es traslladen correctament. Han de passar una sèrie de proves d'homologació i la posterior per la posterior posada en producció de la possibilitat de publicar a través del web service i no només a través del gestor de publicacions. Com us deia anteriorment, els ens locals i les universitats s'han d'esperar a l'adaptació d'aquesta interfície per poder iniciar noves altes. Sí que estan mantenint-se les actuals, però no s'estan fent de noves fins que no tinguem el nou web service adaptat, evidentment, per estalviar feina als òrgans de contractació. Bé, passo a la següent diapositiva per acabar en el tema de les novetats de la plataforma i continuant la resta de temes de la presentació. Us parlo ara de l'eina de funcions comunes, que hem considerat també important destacar en la mesura de destacar l'objectiu de donar valor al reaprofitament de les dades i afavorir la qualitat de les mateixes, que en tot moment s'ha tingut en compte amb aquest projecte de renovació de l'eina. Aquest mòdul s'ha concebut com a repositori únic de dades mestres per a les eines de contractació electrònica. Actualment només es fa servir per la plataforma i aglutina serveis i funcionalitats que poden ser consumits també o podran ser consumits per la resta d'aplicacions, com són les notificacions electròniques, la gestió d'usuaris, òrgans, àmbits, unitats i departaments i el mestre de licitació. Destacar que aquesta aplicació és la que està vinculada amb el govern i la gestió de les dades dintre de les eines de contractació de Catalunya. És com a novetat d'aquest projecte de renovació que s'ha volgut tenir una eina que les aglutini totes per poder reaprofitar-les des de qualsevol de les eines que s'implanten. Bé, passo ara a parlar-vos de les eines de licitació electrònica integrades amb la plataforma i concretament per correspondència amb l'objectiu d'aquesta sessió en la seva vinculació amb la seguretat de les dades que incorporen, que són de tanta rellevància i tenint en compte els processos de contractació amb els quals es relacionen. Doncs bé, les eines il·lícita, que són, com sabeu, el sobredigital i l'oferta telemàtica, basen els seus sistemes de seguretat en aquests tres aspectes imprescindibles en la mesura de garantir la qualitat de les dades en qualsevol eina, que són la identitat, la integritat i la confidencialitat. Pel que fa a la identitat, el mètode de signatura en el qual les eines basen la presentació del resum de les ofertes és la signatura electrònica amb un certificat qualificat. Tanmateix, aquest resum incorpora el resum criptogràfic o haixos dels documents de les ofertes per tal de garantir la seva integritat. I en quant a la confidencialitat, destacar el plus de seguretat del xifrat de les ofertes que, tot i no ser un requisit normatiu, el sobre digital incorpora i afegeix els sobres que es consideren no administratius, pel qual és necessari aquest procés o aquesta intervenció del licitador que permet el desxifrat de les ofertes a partir de la incorporació de la paraula clau, que només ell coneix. Queda d'aquesta manera incorporat en el procés d'obertura de les ofertes. I com a novetat, destacar també des de la renovació de les eines que els licitadors defineixen aquesta paraula, no en aquest cas una paraula clau, sinó una paraula de pas, que si bé no serveix pel xifrat de les ofertes, en aquest cas en l'oferta telemàtica i no en sobre digital, sí que els permet que hi hagi un espai de preparació de l'oferta fins a arribar a la seva presentació. Llavors, afegeix aquest concepte de paraula de pas a l'eina telemàtica, que fins ara no existia, també per garantir que hi ha una autenticació amb l'espai de preparació de les ofertes. Bé, més enllà del xifrat d'algunes ofertes de sobre digital, com us avançava, destacar també que totes elles, estiguin xifrades o no, queden emmagatzemades en un repositori de documents auditats en quant a la confidencialitat, i l'accés a les mateixes per part dels òrgans de contractació està lligat amb la gestió d'autoritzacions que es realitza a través del gestor d'identitats i control d'accés corporatiu de la Generalitat de Catalunya, en el cas del Centre de la Generalitat, o a través de l'eina del gestor d'identitats de l'EACAT, en el cas del món local i les universitats. Tot això sota una definició de permisos, a més, per part de l'òrgan de contractació, que són els permisos de custodis, membres de la mesa o els privilegis d'accés a l'oferta telemàtica. Tot aquest sistema integrat garantitza la confidencialitat de les ofertes pel que fa als accessos per part de l'òrgan de contractació. Bé, a la següent diapositiva us parlo a més de que l'oferta sempre finalitza amb aquest registre d'entrada i sortida que en el cas dels cens locals i les universitats està lligat amb el motor de registre del Consorci AOC, amb el MUCS, i en el cas de la Generalitat amb el Cercat. En el cas del MUCS us permet traslladar, com sabeu, que totes les eines que implanta el Consorci AOC i que es relacionen amb el MUCS permeten traslladar aquest registre a les eines de gestió de registre que tingueu en cada cas, en el cas que tingueu aquesta integració amb el MUCS feta. Destacar-vos que, com a resolució d'un dubte que ens arriba de manera recurrent, que en el cas de la PSCP o de les eines de licitació electrònica aquest assentament no pot aportar la documentació perquè per darrere hi ha tots aquests requisits de seguretat i de confidencialitat de les ofertes que no permeten que siguin accessibles fins que ha passat el termini i sota aquests permisos o autoritzacions d'usuari. Llavors, en aquest cas, aquell registre d'ofertes que us arriba heu de saber que sempre és la punt d'assentament, però no pot contenir els documents de presentació per aquests motius i per aquestes garanties de confidencialitat que estan lligats amb aquest tipus de document. Bé, relacionat també amb la integritat de les dades, destacar que la caixa forta en la qual queden emmagatzemades les ofertes, en la qual es parlava que més enllà que estiguin xifrades o no, queden emmagatzemades en una caixa forta, aquesta disposa d'un sistema de detecció d'accessos indeguts. A més, tot el procés queda traçat i genera un certificat signat per la pròpia aplicació que incorpora totes les traces visibles tant per l'òrgan de contractació com per les empreses, en el cas del justificant, per aquelles traces que es relacionen amb la presentació de l'oferta. Bé, per continuar amb el següent punt de la presentació, us parlo ara, com us avançava el Josep González, del dataset de dades obertes, que són tan rellevants per posar a disposició tant dels ciutadans com dels òrgans fiscalitzadors les dades de contractació en un format obert, estructurat i tractable. Us parlo de la situació definitiva a la que es vol arribar i en la que es treballa de manera prioritària, que serà el tenir un conjunt de dades úniques, un únic conjunt de dades que aglutini tant la part de PSCP1 com la part de PSCP2, i actualment de manera temporal tenim aquests datasets separats. D'una banda, el que té les dades, el que conté les dades de PSCP1 fins a les publicacions del 24 de febrer de 2023, que és quan es va tallar la plataforma antiga, i un dataset que ja teniu a disposició, que és la plataforma 2, que està enllaçat, a més, des del perfil des del portal de contractació, des de la plataforma. Al peu teniu l'enllaç de dades obertes, i aquest aglutina les dades actuals des del dia 24 de febrer fins ara, que són les de plataforma 2. Serà en aquest dataset on es deixin totes les dades definitives i es traslladin les de plataforma 1 quan es resolguin o es depurin aquestes incongruències que existeixen actualment a causa de la diferència del model de dades dels dos conjunts. Bé, com a novetats estructurals d'aquest nou conjunt de dades, els lots es tracten com a files de fitxer, de manera que cal tenir en compte que la informació que és a nivell d'expedient es repetirà tantes vegades com lots hi hagi. Per exemple, el valor estimat del contracte de l'expedient es mostra a la darrera fase publicada, i cal tenir en compte que pels expedients adjudicats però no formalitzats mancarà, per exemple, tota aquella informació que actualment estigui a l'anunci de formalització. Els contractes incorporats a través... Vaig molt ràpid perquè veig que estem ja fora de temps. Els contractes incorporats a través de les publicacions agregades, són els menors, derivats d'acordats o encàrrecs a mitjà propi, apareixen al fitxer de manera individual. Això és novetat de la nova plataforma i és important perquè fins ara quedava com a una única publicació. Ara, tot i que per l'òrgan de contractació és una única publicació, el fitxer de dades obertes quedarà traslladats al CN Contractes que incorpori aquesta publicació massiva. Respecte al dataset anterior, s'incorporen nous camps mantenint l'estructura per no perjudicar aquells sistemes que ja estiguessin tractant la informació dels datasets anteriorment. Llavors, es manté l'estructura anterior afegint al final totes les columnes de nova informació. I destaquem com a aquesta nova informació afegida al nou dataset els JSON de la publicació, que incorporen totes les dades més enllà de les que estan al propi dataset, totes les dades de les publicacions. Això permet que els usuaris més tècnics puguin tractar tota la informació publicada a PSDP i els usuaris més corrents puguin consultar mitjançant l'Excel la informació més usable. I per acabar amb aquesta darrera diapositiva més visual en la qual es mostren tots els camps que incorporen el nou dataset, dades obertes de la plataforma. Respecte al dataset anterior, en la confessió de dades de PSDP2 s'ha tingut en compte, com us deia, mantenir tota l'estructura per facilitar les adaptacions i aquí al final, destacats amb aquest quadre vermell, s'han afegit tots els nous camps. Entre els nous camps afegits destaco, com us deia, aquests que són els del JSON. I aquí conclouria la meva presentació i torno la paraula al Josep González de la Junta. Si vols, Vicky, passa tu mateixa la diapositiva i res, un 10 segons per dir que des de la Generalitat estem participant en aquest projecte, en Next Procurement, un projecte europeu que està liderat pel Barcelona Supercomputing Center, en el que s'intenta és, a través de mecanismes d'intel·ligència artificial, poder accedir a tota la documentació, a tots els documents que hi ha als portals de contractació i poder, a través de sistemes d'enriquiment de metadades, etc., poder fer cerques que ens ajudin a buscar plecs amb criteris d'adjudicació similars a CPBs, etc. És un dels exemples o casos d'ús en el que es pot utilitzar aquest tractament de les dades. I ja està, ja finalitzo i passo la paraula al Bruno per tal de, si tenim temps, de contestar alguna pregunta que ens hagueu fet. Descomparteixo jo la pantalla. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan, Josep, Vicky. Se'm sent bé? Crec que sí. Sí. Per les vostres intervencions. Certament hem desbordat el temps màxim. Hi ha hagut algunes preguntes. També és cert, i moltes gràcies, Vicky, perquè has anat contestant en el xat mateix diverses preguntes referides a la plataforma que eren molt tècniques. Per tant, totes aquestes ja les tenim per contestades. He seleccionat, és molt aleatori, però no voldria deixar com a mínim una pregunta per cadascun dels intervinents sense contestar. Començaré amb una que és cronològicament de les primeres que s'han presentat. Si en un municipi de menys de 15.000 habitants adjudiquem diversos contractes menors a un mateix contractista perquè no tenim molts altres proveïdors disponibles, com podríem evitar que es consideri fraccionament? És el drama dels municipis petits. Vam tenir fa molts anys una investigació que va concloure que hi havia hagut un cas, una vulneració, una prohibició de contractar perquè en un municipi del Pirineu de Lleida l'Ajuntament havia contractat la màquina quitaneus, que era l'única que hi havia al poble, que pertanyia a un regidor. Bé, en circumstàncies com aquestes, quan l'alcalde ens va dir llavors què havíem d'haver fet, doncs és difícil trobar una solució i mentre s'estigui prou justificat que no hi ha hagut competència real, que els preus que s'han pagat són els preus de mercat, doncs al final, per dir-ho amb el latinajo de quan estudiava dret, d'impossibilia nemo tenetur, s'ha de fer amb el que hi ha i no es poden fer miracles quan realment es justifica que no hi ha aquesta competència. Hi ha diverses preguntes referides a la publicació del NIF, el NIF en els contractes menors, en els adjudicataris, persones físiques, que ja les has contestat, Josep, en la teva intervenció. Sí que voldria fer una observació molt, molt breu. És molt important comptar amb el NIF per identificar les persones, perquè nosaltres, que treballem molt amb les dades del BORME, del Bolletí Oficial del Registre Mercantil, treballar amb els noms és molt complexa. Els noms tenen grafies diferents. Jo soc B. González, Bru González, Bruno González, amb un accent obert, amb un accent tancat, i si algun francès escriu el meu cognom, sovint em posa una S al final. Per tant, treballar només amb noms i poder detectar si hi ha coincidències nominals, conflictes d'interès, és realment complicat. Per tant, és important que es pugui comptar amb el NIF, i aquest sistema d'emmascarament que comentava el Josep dona resposta als requeriments de protecció de dades. Una pregunta per tu, Joan, sobre la solució de Localret. Les alertes en el vostre producte que tu comentaves es podran customitzar, se'n podran afegir de noves, es podran adaptar a les necessitats de l'usuari, per dir-ho així? Sí, Bruno, gràcies. Sí, les alertes les podrà dissenyar cada òrgan de contractació en funció de les seves necessitats, els seus requeriments, tot el que... Respecte de la primera qüestió que preguntaven, hem d'advertir que una cosa són alertes sobre riscos i una altra és constatació d'irregularitats. És a dir, les alertes el que et posen és això, et posen en alerta que potser cal veure si realment hi ha hagut un fraccionament o no hi ha hagut un fraccionament, però lògicament les alertes no predefineixen que hi hagi hagut un fraccionament. Però sí, a la segona pregunta les podrem dissenyar nosaltres, podrem fer-les... Al final, el que ens permet aquesta eina és automatitzar a partir de les dades que tenim publicades en la plataforma i en el registre públic aquells informes, alertes que nosaltres considerem d'interès. Perfecte. Estic repassant les preguntes. Hi ha diverses que són molt tècniques sobre la plataforma. Una referència a la dificultat d'incloure els TPBs dels contractes menors en el formulari per informar-los. Una referida, però aquesta ja l'he contestat, era interessant, sobre la compatibilitat del formulari per informar els menors a la plataforma i a l'RPC, que això ja ho heu comentat, i el pas següent, evidentment, és aquesta plena interoperabilitat. Jo en tindria una altra per vosaltres, Josep i Vicky. A la nova plataforma, una dada que a nosaltres ens interessa moltíssim és la identitat, noms i NIF, quan són empreses, dels licitadors no adjudicataris. Això a l'antiga plataforma era molt difícil d'explotar perquè era un camp de text que els poders adjudicadors omplien, però no es podia tractar ben bé. Això en principi està estructurat, però de moment no n'hem vist cap cas real de contractes recents ja adjudicats on contés aquesta dada. Com està això? Clar, això suposo que han de ser publicacions que facin en la nova plataforma, en totes les adjudicacions anteriors o adjudicacions que estiguin en fase d'adjudicació de la nova plataforma, doncs segurament no incorporaran aquesta informació. Aquesta informació l'han d'incorporar dins del que ara hem dit la fase en avaluació. Quan jo estic valorant les ofertes, doncs el primer que hauria de fer quan obro el sobre A i tinc la identitat de totes les empreses que s'han presentat, doncs ens incorporar el nom i el NIF d'aquestes empreses. I després puc anar fent successives publicacions i puc anar, si obro el sobre B i tinc les valoracions de les ofertes, doncs quan tinc les valoracions de les ofertes també hi ha un quadre d'ofertes comparatiu on puc incorporar les puntuacions de cadascuna d'aquestes ofertes. Suposo que a poc, una vegada que vagi avançant l'ús de la nova plataforma, doncs ja s'aniran incorporant aquesta nova informació. Per contextualitzar només, és un camp obligatori en aquesta fase d'avaluació, la identitat de les empreses, per tant, hi serà, on hi haurà de ser. Perfecte, o sigui, és una qüestió de deixar madurar l'ompliment de dades a la plataforma. Doncs són les 11:10 i jo crec que ja hem de tancar. Moltes gràcies a totes i a tots els ponents per les vostres intervencions, a tots els assistents per aquesta participació massiva. Josep, sou els hosts tecnològics, en aquest sentit, Localret ha muntat tota la infraestructura. Tanques tu. Bé, doncs, igualment agrair a tothom l'assistència en aquest webinar, agrair als ponents, Bruno, Josep, Vicky. Recordar que publicarem tant les ponències com les presentacions, perdó, com el visionat, com el vídeo del webinar i que, per tant, segurament aquesta setmana o la setmana que ve ja ho tindreu disponible, en principi, a la web de Localret i després la difusió que pugueu fer des de l'Antifrau i des de l'OC i des de la Junta Consultiva. Moltes gràcies a tots i a totes.